La portaveu del grup municipal socialista, Charo Miralles, acompanyada per Filomena Gut, responsable d'Assumptes Socials de la formació local, criticaven dimarts passat la política social que du a terme l'equip de govern a l'Ajuntament de Benicarló i han anunciat una moció que portaran al proper plenari, amb l'objectiu de millorar la gestió de baixes del personal dels centres de l'Organisme Autònom de Serveis Especialitzats, ja que asseguren que aquestes tarden en cobrir-se molt més dels 15 dies preceptius. Per a veure si això podem ficar en marxa, perquè no estem parlant d'un administratiu que està en una taula que si tarda 15 dies en cobrir-se un mes i mig no passa res, se quedaran més papers, però estem parlant d'un col·lectiu que necessita menjar, dutxar-se, traure'ls a passejar, vull dir, necessita una atenció i per a mi és primordial i penso que l'Ajuntament ha de velar per aquestes necessitats. Agut també denunciava que les baixes provoquen una sobrecàrrega en el personal i que l'organisme estiga perdent a grans professionals per aquest motiu. La socialista també va criticar la manca d'espais per a les entitats socials de la ciutat. Més o menys he estat parlant en associacions, n'hi ha algunes que fa molt de temps que el tenen sol·licitat i quasi sempre se'ls van donant llargues, que no n'hi ha puestos, que se mirarà i així porten molt de temps esperant, però per lo que ve que l'Ajuntament després parlen en Sara, després parlen en l'alcalde i així van passant els dies. De la seva banda, Miralles va anunciar que el Partit Popular està preparant uns pressupostos per al 2012 amb importants retallades en serveis socials. La senyora regidora de Benestar Social va dir que les places que ara estan al geriàtric passarien de pagar uns 700 o 800 euros que paguen ara a 1.100, que és el cost real de la plaça. Això pensem que és inadmissible perquè això representa un augment d'un 50% i que, a més, mai una plaça pública en un centre municipal pot ser un negoci. Miralles també ha criticat les paraules de Vallès, que va anunciar la passada setmana que l'Ajuntament de Benicarló està revisant els serveis comarcals de cara a 2012, perquè els diners que s'inverteixi per part del consistori en aquests serveis repercuteixi directament en els usuaris de la ciutat.